Els carrers de Caldes. Algú ha emmetzinat les aigües del torrent proper i ha fet caure una tempesta de pedra. Algú ha emmetzinat una mula a Polinyà i ha fet caure un mar de boira a la vila. Però qui en té la culpa? Qui en té la culpa aquí? A les portes i els finestrons, tot un rastre d'ulls porucs que ens prenen per boges o coses pitjors. Som arbustis, som arrel, som terra i som dragó. I aquí sempre s'ha... La persecució de dones a Caldes de Montbui es remunta als anys 1619 i 1620. Les dones van ser jutjades i la majoria d'elles executades. Amb la meva presència aquí, de la qual només vostè i jo en tenim constància, la vila de Caldes serà alliberada de les bruixes malignes que l'assetgen. Ben nues, sense brillar nova, els seus rostres endemoniats. Fa anys que van arribar de França. Sí, senyor. Diuen que allà ja feien bruixeria. Escolti les nostres súpliques, s'apiadi de nosaltres. Any de penúries i fam. El diluvi ha portat la malastrugança a la nostra gent, que famolent que ens assenyala i ens acusa. I criden la panxa buida. Bruixes! Som dones, no bruixes! Som innocents! Molt bé, Butxí. Ara, feu girar la roda. Estireu les seves extremitats, perquè així l'ànima s'alliberi i ens digui... sotmesa a tot un reguitzell de mals. Però ara farem justícia! S'acabarà la malastrugança! El ras, condemnada bruixa per fer rituals i conjurs a Puig d'Aguilar, per fer caure pedra i provocar quantiosos desperfectes. Per això, dictamino que prengui mort a la forca, que pengi del coll, fins a morir. Molt bé. Anem per la següent. Fem un tracte. Tu em dius el nom d'altres dones que t'han ajudat i que no hem capturat encara i potser em repenso la teva mort. Us
I sabeu que encara que fossin certes les vostres paraules, no sortiria ni un nom de la meva boca. Aquests fets que dieu són mentida, són tota una invenció vostra. No sóc bruixa, sóc aquí per culpa vostra. Les nostres morts seran una taca fosca per la història de Caldes. Els crims són vostres, no pas nostres. Esteu cecs per la ràbia. I ho pagareu. Ho pagareu car. Sóc innocent. Avui, Caldes plora i sent vergonya. Avui plorem perquè no eren bruixes, eren dones. Sentireu la ira de la injustícia i us perseguiran i us cremaran les ombres dels assassinats innocents que pesen a les vostres consciències. No intenteu fugir, no? No intenteu fugir, perquè mai, mai hi haurà calma per a vosaltres. Que la nit envaeixi el món!